Jo sempre he pensat que Molins de Rei és un poble en què hi ha una passió pel cinema. I en aquest sentit jo crec que les 12 hores és un reflexe perfecte d'aquesta comunió, no? D'aquesta passió desmesurada, fins i tot en alguns casos, i aquestes ganes de passar-s'ho bé amb allò que ens satisfà tant a tots, que és veure cine de terror. Vamos a ver, parece que el coche que hay en el tejado es el del presidente del gobierno y parece ser que está muerto. Al 73 hi havia nosaltres, vull dir, aquest grup de gent, com eren el Pere, el Quim, l'Andreu i jo, fèiem cinefòrum a la Peni. Doncs vam pensar de fer una cosa que fos diferent al cine comercial que es feia cada diumenge i que això ens suposava obtindre uns petits beneficis per poder fer un altre tipus de cine diferent, que no fos comercial. Evidentment eren pel·lícules estrenades a la cartellera barcelonina des de feia ja temps, vull dir, totes eren estrenes, nosaltres no fèiem estrenes. Nosaltres pensàvem que en aquella època política que hi havia una tensió bastant forta. El Festival de Terror ajudava a treure les necessàries càrregues d'adrenalina. Penseu que hi havia l'assassinat del Manson, la guerra del Vietnam, totes aquestes coses d'alguna manera generaven pel·lícules de gènere de terror tremendament metafòriques, com podia ser La noche de los muertos vivientes, el Wes Craven de La última casa a la izquierda o Las colinas tienen ojos i el Tobe Hooper de La matanza de Texas. Evidentment eren metàfores sobre una societat desestructurada i en crisi com era l'americana. El context polític aquí, que ve el canvi, la mort del Franco i tot això, doncs això va suposar aquell temps que el cine de terror estigués en certs sectors, i suposant que era la joventut catòlica que es feia, en certs sectors una mica mal vist que fessin tipus de pel·lícules d'aquest tipus. La societat dels anys 70, doncs, evidentment, aquesta canalla amb 14, 15, 16 anys, vull dir, la seva opció de lleure i de poder sortir tota una nit fora de casa era el terror. ¿Te gusta que te dé una de mis flores? Era realment gent jove que tenia una excusa per estar fora tota la nit de casa. Era venir a passar la nit, no venies a veure totes les pel·lícules, veies una, dues, t'anaves a fer un tom. Colarse era casi... A ver, que no te dejaban, pero que venía a ser parte del juego. Tot era compartit a dalt, botes de vi, vull dir, en aquelles hores es podia fumar, es fumava. Había gente que se venía con perolas, llegaron a hacer una fabada aquí en el caminete este de detrás, y se venían aquí, se la papeaban, la invitaban a la peña, y bueno, había uno que tiraba con la perola, tiraba para abajo, y tirava les judíes a la platea. Vull dir, la gent allà posava matalassos, coixins per terra, es portaven les neveres, les begudes, era realment una festa. Al marge de cine,
es feia alguna activitat més, tant com si eren pels entrepans o si algun dia es proposava anar a la piscina. Les entrades pensa que van començar valent 200 pessetes. Els entrepans, per donar-li un sentit així una mica més macabre o més negre, els embolicàvem en paper crespó negre i feien un d'això i així es donaven un aire més de terror. També recordo, almenys em passava a mi, que moltes vegades la pel·lícula sorpresa era una pel·lícula d'aquelles mítiques que venien el Joan, el Pere i companyia i deien aquesta pel·lícula és de l'any 60, no sé què, i això és mític, perquè... I després la veies i deies, hòstia, això no hi ha qui ho aguanti. Al terror jo vaig intentar agafar aquesta idea, que no solament fos cinèfils, sinó que fos també una trobada en l'entorn del cine, però que la gent es trobés. Quiero denunciar al conductor de un camión que ha puesto en peligro mi vida. ¿Cómo ha dicho que se llama? David Mann. Com a espectador de les 16 hores hi ha que reconèixer que era un mèrit impressionant a les butaques de la Penny aguantar 16 hores al marge de les pel·lícules. És a dir, aquelles butaques, 16 hores, era realment difícil d'aguantar, era com una marató impossible, quasi. També recordo molt la sensació de quan s'acabava de veure'ns tots passejant pel poble, perquè tampoc teníem ganes de tornar a casa, no? Veníem de 12 hores de disbauxa, d'espectacle, de cine, de crits, de passar son, segurament de passar gana, i aquella sensació d'ara estem al carrer i anem a passejar, i penso que era moltíssima la gent que passejava quan s'acabava el terror per Molins de Rei, que no tenia ganes de tornar a casa i ja se li havia passat la son. Un dels programes que jo recordo amb gran estimació va ser un que va fer l'Andreu Castanyer, que es veia la cara del Frankenstein, només la cara, dibuixada, o sigui, feta amb linòleum per ell, amb una llàgrima, o sigui, tot el cartell era negre i la llàgrima en això contrastava i li donava una visió al festival una mica tendra. Aquesta llàgrima va fer que el ser amb dues tintes ens costés una pasta important al cartell, i realment va ser una vall de llàgrimes després a l'hora d'eixugar els deutes econòmics. La joventut, la Penny, necessitava realment una bona remodelació, estava molt malmesa i va estar més d'un any tancada. I evidentment no hi va haver-hi terror. Al cineclub teníem problemes perquè també perdíem diners i això ens portava problemes de programació de cara a la Junta i vam intentar arrencar el terror per intentar fer diners. Llavors, una de les idees va ser retallar de 16 a 12 hores. Amb això estalviàvem un 30% dels costos de les pel·lícules. Aleshores vam tornar al 76 i al 76, 77, 78, amb un creixement constant i un volum de gent cada vegada més. Es començava a convertir en un festival de culte, venia gent d'arreu, venia gent de fora, venia molta gent. Si mirem enrere, veurem, i mirem programes a hemeroteques, veurem que crec que als anys 70, finals dels anys 70, no n'hi havia cap de festival que fes aquestes maratons. Després, a molts pobles i a molts llocs de tot Espanya van sortir aquest tipus de festivals. La premsa barcelonina se'n feia ressò, fins que el 79 ja vam començar amb aquests esquetxos, amb aquests gags, aquestes perfos entre pel·lícula i pel·lícula. Realment aquest terror l'únic que hi havia com a idea era aquest trencar el gel entre pel·lícula i pel·lícula, però no es volia fer temps. I va ser el gran any per nosaltres i per molta gent el famós any de la Matança de Texas. Kirk! Si te'n recordes bé, la pel·lícula acaba que el dolent surt al final de tot, que no pot aconseguir la noia malferida, amb la serra donant voltes pel seu cap. En aquell
aquell moment vam apagar les llums, vam tallar la pel·lícula i de cop volta el soroll de dues serres mecàniques van entrar a la sala. Vam aparèixer el Jordi per un passadís o per l'altre, amb la serra i una caputxa, la serra sense la cadena. I la gent es va espantar tant. I veies que la gent saltava de les cadires, la gent com embogida, no? És com si de sobte et trobessis dintre de la pel·lícula, no? La gent no té temps de raonar tantes coses en tan poc temps. Tot es funciona per impulsos, per sentiments, suposo, i jo suposo que si és el del costat que s'amaga a sota la butaca, doncs tu també t'hi amagues. Jo crec que la gent va tenir por, va passar molta por. I van saber el que era realment l'horror, que això és el que sempre ens hem tingut ganes de transmetre, i ho van conèixer a la seva pròpia pell. Aquest va ser un fet bastant insòlid perquè a darrere, com que era l'època encara postfranquista, hi havia dos grisos. Hi havia dos passadissos i dos homes amb la serra. Doncs al passar el de la serra al costat del policia, el va tocar, el va arrossar. Doncs es va espantar tant perquè es pensaven que les serres eren de veritat. I el policia vam tenir la sort que va ser tan ràpid que mentre treia la pistola, al trobar-se ja el de la serra es va llançar al pati de butaques. I clar, com que es van veure en una situació on ells van perdre el control i no eren l'autoritat que garantia l'ordre. Ens van portar a fer el cuerpo del delito, la caputxa de la gorra i la serra sin cadena, allà fent un atestat. Va haver-hi una situació... Aquells temps era normal, avui en dia potser no anirien les coses així. Això ho vivíem amb una intensitat molt gran, no només el cine de terror o el cine que es feia al cineclub, sinó tota la vida a la casa i el que era la societat, era previ a la recuperació de la democràcia i era una època en què vivíem les coses molt intensament. Molins de Rei sempre havia estat un poble diferent, amb molta activitat cultural, i això de les 12 hores de terror va ser com molt impactant per tots nosaltres i per moltíssima gent que venia de fora. Ja no era un problema omplir la sala, per dir-ho d'una manera. Ja això ens va donar un cop que, ja, per dir-ho d'una manera, l'esforç de comercialitzar-ho ja no era tan important. I per mi va ser el primer any que el repte me'l vaig proposar d'omplir 2 sales. Y bueno, la cosa fue un crescendo. Quiero recordar que se llegó a hacer en 3 cines un año. Bueno, la cosa fue un poco apretada y luego a los que teníamos que hacer las historias y el pasarse las pelis de un cine a otro, la verdad es que era bastante complicado. Dios mío. Yo soy Dios. Aquesta segona part dels 80 i 90 jo diria que el que es feien eren els èxits del moment, amb tota la seva potència comercial i el que eren els Viernes 13 i els Poltergeist. Evidentment, si s'estrenava un Cronenberg, doncs també es feia un Cronenberg, que dius, hòstia, ja és un cineasta de culte. Ja agafen amb molta força el tema de les performances, els esquetxos entre pel·lícula i pel·lícula, perquè d'alguna manera també era una cosa innovadora. Això fa que hi col·laborés moltíssima gent del poble. A la gente eso pues no se lo esperaban, eran cosas que no llegaban a esperar, eran cosas que simplemente surgían, funcionaban y luego se hablaba mucho y durante mucho tiempo de todo eso. Que em sembla que va ser després de la pel·lícula que us va exhibir, la pel·lícula Los pájaros de Hitchcock, si no recordo malament, i que vam comprar 100 coloms.
I vam agafar aquests coloms i els vam obrir les finestres del darrere i els vam deixar anar. Allò va ser brutal, perquè clar, 100 coloms cap a un cine es van començar a cagar. Dies després encara hi havia coloms per allà. Cosas que se han podido hacer y no se han llegado a hacer en el festival en cuanto a los shows, te diré que muchas, desde meter fuego a una persona. Jordi se empeñó en que le metiéramos fuego. Y que no puede ser, tío, que no puede ser que te metemos fuego aquí, tío, y como alguien se levante o lo que sea, que metemos fuego al cine, ¿no? Que sí, vamos a probarlo, que se puede hacer, que tal y que cual. Bueno, al final, en un ensayo, el cine vacío, evidentemente, se pone un barbur, pantalones de barbur, un casco de moto, lo rociamos y le metemos fuego. A 2 o 3 días de las 12 horas, los extintores eran de estos de polvo y tal, y se llenó todo el cine blanco, enterito. Casi todo estaba permitido, no había nadie que, entre comillas, te dijera esto sí, esto no, y todo lo que se proponía hacer, si se podía hacer, se hacía. Jo d'alguna manera vaig començar a descobrir el festival doncs això, a principis dels 80, que és una dècada bastant important dins del que és la història del terror, perquè doncs, d'alguna manera s'inclou el que era doncs, l'essència amb tot aquest espectacle de les 12 hores i d'alguna manera també la decadència que es anava notant a mesura que anaven passant els anys. No? Com creix, hi van haver moltes maneres d'entendre-ho. I hi va haver una certa persona del cine de terror que va voler registrar a les 12 hores del cine de terror. El Gremi Provincial d'Empresaris de Cinema de Barcelona havia enviat una carta, una circular a tots els exhibidors, dient-los que Docon Films havien registrat la marca 12 hores de cine de terror o horror. Aquí és on jo recordo aquesta etapa com de queixar-me de l'actitud de l'Ajuntament de Molins de Rei, de voler-se apropiar i, per tant, contractar unes persones i desfer-se del grup, quan realment el que tirava endavant la història és que hi hagués un grup humà. Es va rebre una notificació del jutjat de Sant Feliu de Llobregat en la que, atesa la petició que feia el senyor Antoni Docon, que llavors ja tenia la marca registrada, es prohibia fer les 12 hores de cinema de terror a la Junta Catòlica. Doncs el terror cada vegada anés reduint tota l'assistència a la gent. O sigui, el terror es va convertir ja en una cosa que no era negoci. Quan una cosa es fa amb un esperit que s'encomana, doncs t'arriba, no? Quan una cosa té aquest esperit econòmic es munta perquè ha tingut un èxit, i ve la gent, doncs una mica va perdre l'encant i va anar una mica denigrant-se, no? Va anar desdibuixant. Al no ser negoci, doncs el terror es va anar... Aquests que d'una manera el creien com a negoci, que es volien forrar, doncs el van anar deixant i el van anar acabant. És el grup humà el que has de cuidar, és el grup humà el que ha de créixer, és el grup humà el que fa que les coses es tirin. Llavors, aquestes intervencions, diguem-ne, de decons i ajuntaments, les recordo simultàniament en el temps, i va fer que jo em retirés perquè allò ja es va convertir en una altra història, ¿no? Y claro, al final yo creo que se dejó de hacer en el 91 porque ya no le interesaba a nadie tragarse esos marrones. El relleu no venia i es va anar diluint com les llàgrimes a la pluja, que diu el Rutger Hauer a Blade Runner. All those moments will be lost in time, like tears in rain. Time to die.
De cop, el 93, va sortir una gent que d'alguna manera hi havien... Nosaltres al Cineclub ja els havíem fet estimar el cine. Jo en aquell moment ja he descobert com arribar a apassionar l'art cinematogràfic i aleshores és quan jo entro en contacte amb il·lustres personatges de cinema d'aquesta vila, com el Pere Vila, com el Joan Domènech. L'Albert i el Jaume són els que d'alguna manera ens van donar il·lusió per dir, va, intentem-ho de nou. D'alguna manera, doncs, ens en vam embalar una mica entre tots plegats, lògicament, perquè vam ser molt ambiciosos. Primera perquè ens vam arriscar a canviar una mica el concepte propi i exclusiu del terror. Possiblement ja dic que a mi aquestes pel·lícules, ara, a dia d'avui, no les escollirien ni molt menys per una marató de terror, però en aquell moment la idea era això, és a dir, agafar un públic, un ampli públic, i fos de terror i fos de fantàstic. I vam ser molt ambiciosos perquè vam dir, home, estem fent una programació tan bona, serà tan espectacular, que vam dir, en una sala sola de cinema no en tindrem prou. La apuesta era importante después de 2 años sin hacerse, pero tuvieron que hacer subir a la gente del Versalles porque ya así todo no se llenó. Amb la qual cosa, evidentment, aquí ja vam patir algunes de les primeres conseqüències perquè va ser, lògicament, després va descobrir una animalada. I com que ningú teníem cap paraigua darrere que ens ajudés de subvenció i de cap entitat que ens ajudés, doncs les despeses van ser bastant grans i vam perdre bastants diners fins al límit de tindre que posar diners de la nostra butxaca. Pensàvem que això no era necessari i que nosaltres, doncs, pagant les pel·lícules amb els diners que poguéssim rebre de l'Ajuntament o del que poguéssim pràcticament, també pensant en aquesta idea, recuperar amb la taquilla, doncs amb allò seria suficient i visca la Pepa, ¿no? Y entonces, claro, en el 93 ya, a raíz de esto, pues, y viendo cómo estaba el panorama, con el vídeo de por medio Amb aquella fallida econòmica ja no es va poder plantejar fer més 12 hores. No hagués sigut per això, jo no ho sé ara, però molt probablement molts espectadors que van venir el 93 encara la deuen recordar com una edició m'estima, com una edició carismàtica i com una raresa a través del qual hi van participar. El consol que a mi em queda és que posteriorment el cartell que es va utilitzar, en l'any 93, la figura del dimoni es va utilitzar després com el cartell de la primera edició de la nova etapa. Això vol dir que almenys no van fer les coses tan malament en el 93 perquè hi hagués alguna cosa d'aquell esperit que es va recuperar en aquesta nova etapa. El 2001 es va recuperar el terror. I com es va recuperar? Doncs van ser aquelles converses que a vegades es tenen entre amics a costat d'unes cerveses. Bueno, a mí me viene un día Ramón Maglione y me dice, oye, he pensado una cosa, digo, hostia, una de las tuyas. Digo, sí, dice, efectivamente. Així, i després d'X canyes, doncs van sortir, els vaig proposar de tornar a fer les 12 hores. Penso que és una idea que sempre havia estat latent, perquè si llegeixes articles així dels anys 90, mitjans dels 90, ja es parla de que hi ha gent que vol recuperar les 12 hores. Es ir uniendo cabos y decir, hostia, cuando se le ocurrió a Ramón, pues pensamos, hostia, pues, ¿por qué no? El funcionament en si estava clar que era el que havíem de fer segons el que s'havia fet fins aleshores. Pel·lis, actuacions, shows, performance, digue-li com vulguis, pel·lis sorpresa, jo què sé, coixins, que això ja ho posa cadascú, però vull dir una mica aquesta estètica de passar la nit. I el 2002 ja vam engegar la mostra
de curtmetratges de terror. Competitiva i amb un jurat. Això mai ho havíem fet. També teníem molt clar que no volíem caure en l'ambigüitat del fantàstic, que era un concurs de terror i gore. Aquesta especialització jo crec que ha fet que el festival hagi anat tenint aquests èxits que ha tingut, no? ¿De verdad nos vamos a quedar aquí? Claro, ¿qué tiene mal el sitio? Estábamos mejor en el camping. Los cojones, es lo que digo. ¡Victoria, no mires! ¡Vamos! ¡Victoria! El que vam anar fent amb els anys, el 2003, 2004, llavors ja es va incorporar l'Albert Galera, el Jaume Clavé. I la cosa canvia molt, perquè aquelles 12 hores de cine de terror doncs, ja han quedat en la història, una vegada entrat aquest nou segle, i aleshores és quan ja tot agafa forma de festival. Vam signar un contracte amb el Festival de Sitges, amb el propi Àngel Sala. Va ser molt agraït per part nostra que l'Àngel Sala, quan el vam trucar, va dir Molins de Rei és la marató més important que hi ha hagut i la més antiga de tot l'estat espanyol. Això, que ens ho diguessin, ens feia que ens ho creguéssim, perquè jo diria que mai ens ho havíem cregut, això. Com que volíem assemblar-nos o acabar sent un festival, teníem clar que havia d'haver-hi algú que s'homenatgés cada any, un leitmotiv, alguna cosa. I llavors nosaltres comencem homenatjant a persones concretes. Busquem directors i tal, i ho lliguem molt amb la pel·li sorpresa, en el sentit que ens centrem molt els primers anys, 2002, 2003, 2004, en homenatjar el cinema espanyol de terror dels anys 60-70. Y recuerdo que me pareció increíble que una película sorpresa en el año 2002, que era el primer año que yo vine, pues fuera ¿Quién puede matar a los niños?, ¿no? Porque una película sorpresa, normalmente en los festivales es una película del mismo año o del año anterior. Intentem homenatjar una mica el cinema aquell, la base de les pel·lícules de terror que en aquest moment estan en boga espanyoles, des de Balaguerós, Pacos Plazas, etcétera. Y realmente me pareció fascinante, ¿no? Que esa gente, viniendo aquí a ver una oferta moderna, tuvieran la oportunidad de descubrir, o de redescubrir algunos, una obra maestra como la de Chicho, ¿no? Y entonces fue cuando, de alguna manera, entendí el por qué se hacía ese festival, ¿no? Fue lo que me cautivó, ¿no? O sea, este festival se hacía por amor al cine puro y duro. I al mateix temps, a part d'homenatjar-los amb la pel·lícula, intentem també homenatjar-los amb ells. En aquest sentit, ens posem en contacte i aconseguim que vingui el Jesús Franco. En mi país, a los campeones les llamamos chapeldunes. Y el mejor premio que se le puede dar a un chapeldún en mi país es una chapela, que es una boina. Yo te ruego que la aceptes. Eres un campeón y te ha tocado. Una de les coses més maques que tenim com a tresor dels últims anys és una carta que ens envia el Jesús Franco a posteriori, quan ja s'ha acabat el festival, amb 4 línies en què parla de lo bé que s'ha sentit aquí i de tots els festivals que ell ha recorregut. Des de Navalmoral de la Mata a Cans, al Festival de Cans, però que mai es havia sentit tan ben tractat i tan a gust com les 12 hores de morir. Hay mucha gente en el cine nuestro que saben mucho más de fiestas y de esto que de películas. Yo es al revés, y sé de audios de películas. Entonces, solo puedo deciros muchas gracias y... Llavors li donem una mica la volta, intentem donar-hi una miqueta de personalitat i el que intentem fer és centrar l'homenatge en un motiu o en alguna característica del cinema de terror.
I en aquest sentit, i per il·lustrar millor això, no només la programació agafa molt d'aquesta temàtica general d'aquell any, sinó que també ens agrada portar un personatge que serveixi per il·lustrar una mica aquest leitmotiv. D'aquesta manera podem portar el primer convidat internacional, diguéssim, que és Larry Lehman, que és el primer actor que fa de Jason a Viernes 13. I, the first Jason Voorhees from Friday the 13th, hereby summon you all to the Festival de Cine de Terror de Molins de Rey. Viva Cine de Horror! Viva Molins de Rey! Perquè jo crec que una faceta molt important d'un festival, a part de la seva programació, és tots els actes paral·lels que es generen al voltant de l'eix central del festival i de portar convidats. Y sobre todo que aquests convidats estiguin contents. Que intentamos hacerlo muy bien, lo mejor posible, pero sin perder esa cosa de que el que viene de invitado aquí se acuerda de nosotros toda su vida, eso te lo aseguro. Espero que això sigui un reflex una mica del que ens espera el futur, perquè la idea és anar portant gent sempre que ens semblin interessant i gent sempre que, òbviament, tinguin una vinculació suficient amb el gènere que ens serveixi per il·lustrar una mica la seva figura i la seva carrera. El paso adelante con invitar a gente internacional como Deborah Karanger, pues ya marcamos yo creo que ya eso ya da unas pistas sobre hacia dónde quiere encaminarse el festival, En estos 10 años, pues claro, ha habido muchísimas anécdotas, Es una experiencia vital, claro, 10 años de tu vida yendo a un festival como el Molins de Rey, que es un festival pues, que te exige estar ahí dándolo todo, y que además te transmite muchas emociones. Jo, per exemple, vaig quedar absolutament esgotat l'any que vam decidir que The Host havia de venir al festival perquè ens va agradar molt, la vam veure prèviament i vam dir que aquesta pel·lícula la volem al festival. Vam contactar amb la distribuïdora espanyola, que aleshores ja tenia distribució, i ens van dir sí, podreu tenir la pel·lícula, però... Però aquell mateix dia, o 24 hores abans, o unes hores abans, siguem més concretament, es tancava el Festival de Donosti. Aleshores, clar, vam dir, i això què comporta? Doncs comporta parlar amb aquest certamen donostiarra, comentar-los com està el tema, nosaltres volem la pel·lícula sí o sí, i ells ens diuen, d'acord, no patiu, nosaltres fem la projecció, organitzem de tal manera perquè hi hagi algú, quan acabi la projecció a Sant Sebastià, perquè pugui venir corrents cap a Molins de Rei, perquè pugui arribar a hora de ser projectada dins de la nostra marató. Bueno, pues se fue el mensajero para allí, se tuvo que esperar a que acabara la peli, cuando acabó la peli, desmóntala, pim pam, bueno, plega i tráete los rollos per aquí. Doncs bé, ho vam intentar i la jugada va sortir bé, però no sense aquest patiment absolut que era quan quedava poques hores per començar la projecció, que la pel·lícula encara estava de camí, I va ser molt divertit, entre cometes, insisteixo, perquè mentre la pel·lícula arribava ens deien mira, ara ja estem per Pamplona, ens anàvem comunicant amb el conductor que portava la pel·lícula, ara ja està a Saragossa, i bueno, calculàvem el temps que havia de Saragossa aquí i el temps que quedava per la projecció de The Host i vam dir, bueno, arribarem justet, però arribarem. I sí, vam patir molt, però finalment vam aconseguir això, sí, posant a l'última sessió de Host vam aconseguir projectar la pel·lícula. Pero yo siempre recordaré uno de mis grandes momentazos que tiene que ver con las películas sorpresa. Es muy gracioso, ¿no? Cuando estás allí, empieza la película y de repente a ver qué me van a poner, Y da la casualidad que el primer año que yo ya no quise saber qué película ponían, pues pusieron Necromantic. La primera vez que la vi en cine, después de muchos años después de haberla visto en VHS muchas veces, fue aquí, Y para mí fue un momento de síndrome de Stendhal, o sea, fue un orgasmo, fue decir,
Dios mío, o sea, si podéis poner películas, esta era la que tenéis que poner. Hi ha moltes coses que m'han agradat, però hi ha una cosa en especial que he gaudit molt i que he disfrutat molt, que és ser guia de l'exposició de DT. Que era el fet de retre homenatge a la Montse Ribé, molinenca il·lustre, al cap de poc d'haver rebut l'Oscar de Hollywood pel maquillatge del Laberinto del Fauno. No? Home, sí, la veritat és que fa especialment il·lusió. A part de que ha quedat supermaca l'exposició i estem molt contents, em fa doble il·lusió perquè va venir molta gent que conec i que fa anys que no veig i que poden veure la feina que fem i a part els estic veient a tots sense tenir que trucar ni quedar ni res, ja em passen a veure. En aquest sentit, s'han fet xerrades sobre la música en el cinema de terror, s'han fet presentacions de llibres, hi ha hagut un parell d'anys que s'han fet presentacions de llibres relacionats, evidentment, o intentar relacionar-los, ja sigui amb el cinema o amb el cinema de terror. El tema dels documentals és una cosa que els últims anys també hem intentat cada vegada potenciar més. El tema del concurs de microrelats. Cada any s'inclou una experiència nova, no? Una motivació que faci que superi la de l'any anterior. Des de fa un parell d'anys que fem una trobada professional entre els directors finalistes i empreses del sector, productores, distribuidores. Pues yo creo que este tipo de festivales deberían apostar más por este tipo de actividades, ¿no? Unas actividades en las que la industria, de alguna manera, empieza a tener toma de contacto con estos jóvenes creadores, ¿no? No nos podemos quejar, han salido cosas interesantes y se han producido cosas muy interesantes gracias a los cortos de aquí. Gente que se ha conocido aquí y han decidido hacer cosas juntos, o gente que ha conocido a gente de la industria y, como es el caso de Sergi Vizcaíno, pues que está haciendo un largo gracias a que se encontró aquí con la Marta Argarona. Soy un poco adicto, he participado ya creo que 5 veces, con 5 cortos diferentes, no, 4 cortos diferentes, he sido jurado un año, que es donde conocí a Mar precisamente. Si tú vas a los festivales es para conocer gente, para conocer productores, directores, para conocer actores, para conocer gente con quien puedes colaborar. Si tienes paciencia, lo mueves por festivales, el primero no te queda bien, pues haces otro, no te desanimas. Llega el que no se desanima. Una altra de les activitats que ja feia anys que li no donàvem voltes i que fins que no ho hem aconseguit no ens hem aturat és el fet d'entrar en un concurs de llargmetratges, no? Que era un dels deutes pendents que teníem i que bé, ens ha fet molta il·lusió al final a poder-ho aconseguir, a més veient la resposta excel·lent que hi ha hagut a nivell internacional. ¿No? Y que al final, más que nada, que lo que hablábamos de los cortos también se produzca en los largometrajes y que realmente tenga una repercusión, pero ya no solo el festival, sino lo que sale de él, o sea, las películas que se proyectan, los cortos que se proyectan, los microrelatos que se editan. I a partir d'aquí, evidentment que el festival no té fre, no? Perquè ja s'ha vist que amb aquesta nova etapa cada any hi ha hagut nous invents, noves seccions, noves formes d'explorar el festival i les seves possibilitats, noves maneres d'incrementar el seu interès. Malgrat que al principi, òbviament, era difícil, al final s'ha consolidat perquè el públic ha valorat molt aquest esforç, ha vist que hi havia un criteri molt clar al darrere, molta personalitat, i penso que a la fi això és el més important en un festival, no? Crear molta personalitat, que es vegi molt clara quines són les intencions dels qui organitzen allò i, sobretot, una cosa bàsica, que s'hauria d'escriure en majúscula, la passió. I realment jo crec que del 73 en ara és com un salt de vertigen. Dius, ostres, Déu-n'hi-do, la feina que hem fet. No sé, forma part de mi, forma part de la meva vida i per mi el festival és això, un trosset de mi. I en aquest sentit, per tant, jo penso que el festival, insisteixo,
continuarà molts anys, amb molta millor qualitat, amb molta més empenta i amb la mateixa passió, perquè més passió de la que hi ha ara sí que no es pot superar. Per tant, visca el terror, endavant, i segur que ens veurem molts anys.